InfoSalut Connecta és el canal telefònic de les Illes Balears per a l'atenció sanitària a la ciutadania. Gestionem la demanda aplicant rutes de citació segons les necessitats de la persona i de l'àrea de salut. Adrecem el pacient al professional més adequat per resoldre la seva demanda, optimitzant les agendes i millorant l'accessibilitat. El 2024 hem rebut 2.380.000 trucades amb només un 8% de pèrdues. A més, oferim atenció en alemany i anglès. Dins el seu procés d'evolució constant, InfoSalut Connecta fa un pas més amb la creació del canal de salut per a la ciutadania de les Illes Balears. Una plataforma omnicanal que integra app, web, WhatsApp, chatbot i altres canals per gestionar cites, accedir a la història de salut i participar en accions preventives, promovent una atenció més connectada, eficient i humana.